Pam a Pam som una eina col·lectiva que contribuïm a la transformació social per superar la lògica capitalista i enfortint el moviment de l'economia solidària. Construïm un espai de referència en la visibilitat, delimitació i articulació de l'economia solidària. Som una comunitat d'aprenentatge col·lectiu a través de l'activisme, la formació i la pràctica del consum responsable. A Pam et convidem a formar part d'aquest engranatge. T'ho posem fàcil, a fi que satisfacis les teves necessitats d'acord amb els teus valors. I trobaràs alternatives de l'economia solidària en qualsevol sector econòmic, des de l'habitatge a la cultura, la logística o l'alimentació. Volem conèixer en profunditat cada iniciativa que mostrem. Per això, hem elaborat un qüestionari amb 15 criteris que analitzen la triple sostenibilitat de les iniciatives: la sostenibilitat i cura de l'equip o la comunitat, l'impacte social d'aquestes en el seu entorn i l'impacte ambiental. Pots participar activament d'aquesta eina col·lectiva. Fes-te xinxeta. Forma't en Economia Social i Solidària per començar a fer entrevistes. Contacta i entrevista iniciatives amb el nostre qüestionari de 15 criteris. Puja l'entrevista al web i serà validada si compleix 8 dels 15 criteris. Comparteix aprenentatges i dubtes a les reunions de xinxetes. Forma part de la comunitat participant en els espais de treball i governança. Si ets una iniciativa d'economia social i solidària, les xinxetes t'entrevisten i reflexioneu sobre com millorar alguns aspectes. Et visibilitzes al mapa, mostrant el teu compliment de criteris. A partir d'aquest moment, et trien a tu, augmentant les consumidores que aposten per la teva iniciativa. Trobes proveïdores de l'economia social i solidària i enforteixes el mercat social des de la intercooperació. T'enxarxes al Pam a Pam, on els grups locals d'economia social i solidària detecten i sumen iniciatives. A Pam a Pam visibilitzem en un sol mapa totes les iniciatives de l'economia solidària i les connectem amb consumidores i proveïdores conscients i responsables. Participa, registra't al web i troba el teu espai a Pam a Pam.